Bon dia, companys. Aquest és el local que venim a posar a la venda avui. Fixeu-vos, estem davant de la plaça i aquest local podria ser vostre per posar el negoci. A veure, bàsicament hi havia antigament una peluqueria. Estem a la plaça Maria Magdalena i tenim una zona de la part de fora, diguéssim, comercial. Tenim aquí quartos de bany. Saltaríem a una zona de la part de darrere que es podria fer ampliació de la part principal, vale? Però diguéssim que hi ha un petita distribució, aquest tancament per aquí i aquest d'aquí, que es podria arribar a treure, vale? I ampliar la part de cara al públic, i així entraria moltíssima més llum. I a la part de darrere tenim ja una part de magatzem amb una porta RF, veieu? I a darrere d'aquesta porta tenim un petit pati d'uns 5 metres quadrats que es pot posar les màquines d'aire condicionat, es pot posar tubo de sortida de fums, el que es vulgui, vale? Aquest local està a la zona del Clot de les Granotes, disposa d'aquests tres apartats i tota la informació la trobareu fent una trucada al 973 10 22 86 i, com sabeu, Marc Oliver us ajudarà a localitzar el vostre immoble i a donar tota la informació. Ens veiem aviat.